Continuem amb l'exercici 3 de la pràctica 6. Fins ara hem arribat al punt en el que el moll i el MOF, les nostres variables de nivell, es buiden ràpidament. Hem variat les entrades de carboni mitjançant el desfronde, hem afegit el carboni aportat per les arrels fines mortes, però veiem que no és suficient. Els nostres compartiments es buiden ràpidament. Bé, a part d'incrementar les entrades, unes coses que podem fer per a que els nostres nivells de carboni no es buiden i que siguin estables en el temps és reduir les eixides. Les eixides dels nostres compartiments són per respiració. Què podem fer? Doncs calibrar la respiració amb valors reals mesurats al camp mitjançant bibliografia. La calibració ja sabem fer-la, l'heu fet a la pràctica 5. Per exemple, si anem al treball d'Almagro que vos hem adjuntat en el guió, n'hi ha valors de respiració al sòl, tant per a un sòl forestal com per a un sòl agrícola. Estos valors són globals, no has separat per fraccions i són anuals. Per tant, si volem comparar estos valors de respiració amb els nostres valors que heu treballat al laboratori, que heu calculat prèviament, heu de tindre això en compte, de comparar-lo de forma global, sense separar per fraccions i en les mateixes unitats de temps. Jo he fet aquests càlculs, els he comparat amb els meus valors de respiració i he vist que la respiració calculada en el laboratori amb les nostres dades és 15 vegades major. Val? Per tant, el que podria fer és crear un factor de calibració i calibrar el meu model. Si és 15 vegades superior, el que crea és un factor de calibració que és 1 dividit 15. Ara multiplique els meus fluxos d'eixida per el factor de calibració. Una vegada ja he calibrat el meu model segons els valors d'Almagro, anem a veure què passa amb els resultats. Anem a fer córrer el model una altra vegada, li donem al run i ja veiem que el model ha millorat, ja no es buida, amb el temps arriba a valors estables, per tant hem aconseguit que el model siga més real, no? Perquè sol ser habitual que els sòls forestals tinguen matèria orgànica, tinguen carboni tant per a la fracció més gruixida com per a la fracció més fina.